Pues fabulós, la veritat és que és extraordinari, cada vegada hi ha més gent. No poden dir que està consolidada perquè ja està més que consolidada, però com veus també molta gent jove, geganters, que això té mèrit perquè hi ha colles de geganters que han pujat, s'han relevat i bueno, jo crec que vosaltres mateixos ho veus, un espectacle, la gent molt participativa i el que hem de fer és continuar, encara que hagi fet qualque brusqueta i mal temps, val la pena. I esperem que puguem venir molt d'anys, tots, molta més jove, la gent un poc més grandeta, no és necessari que, no vengui, que vengui pujant, si no és necessari, però que vengui, que després estigui una estoneta i que fèiem entre tot aquest poble, que és el mallorquí, que és el que hem de potenciar.